El lot que regala moltbo.com aquesta setmana als oients de la competència està format pel vi de Déu Montsant Vessants, de la masia cap a Fons-Ossó, pel vi negre Llàgrimes de tardor, de la Terra Alta, pel vi blanc Eromir Blanc, de Can Bonastre, Déu Penedès, per l'ampolla d'oli de 50 centilitres de gasull, extra verge de tabaquina, per la marmelada de pera amb crema de cacau, del Rebost de Casa Pau, per la marmelada de tomàquet, per la salsa de tomàquet picant del Rebost de Casa Pau, pels quicos gegants fregits de Gispert, per la xocolata negra amb espígol de Bombons Niroca i pel fuet de la casa Riera Ordeig. Molta sort!